veure després. El nou centre de dia de l'Alt Camp per a persones grans s'ubica a les instal·lacions de l'antiga seu de la Fundació Ginac al barri dels Pisos de Clols, a Valls. La Fundació Vilaniu per a l'Atenció a la Dependència ha invertit 500.000 euros per a remodelar aquest espai i adaptar-lo a l'atenció a la gent gran. Fins ara el centre es trobava la residència al camp i des de l'inici de la pandèmia que es trobava tancat per les restriccions imposades a les residències de gent gran. Han estat unes obres molt ràpides i hi havia una gran necessitat de reobrir el centre, tancat des de l'inici de la pandèmia. Ara, amb aquest trasllat, es vol diferenciar el servei del centre de dia amb el de la residència geriàtrica al Camí del Bosc. Amb aquest nou equipament es poden atendre més de 40 persones, un 25% més que l'antic centre. La pandèmia ens ha obligat a un inici d'anàlisi i reflexió del que han de ser les cures de llarga durada o les cures de la dependència. En aquest nou model hem d'enfortir l'atenció diurna, l'atenció que es donen als centres de dia. Aquesta atenció a les cures de les persones que viuen a casa. A partir de la setmana que ve ja entrarà en funcionament.